Hola! Recorda que quan era xicoteta, tots els estius venia un grup de xiquets i xiquetes del Sàhara a passar uns mesos al meu poble, a Puçol. Jo vaig fer amistat especial amb una xiqueta que es deia Suqueina, perquè ella es quedava a casa d'una amiga de ma tia, i encara que no ens enteníem, imagina jo, és que era molt xicoteta i no me'n recorde molt bé, però clar, no parlàvem el mateix idioma, però no ens cansàvem de jugar, ens duiem d'allò més bé, la veritat. Fer-me amiga de Suqueina em va generar molta curiositat cap al Sàhara i cap als seus habitants. I molts anys després, m'hi he pogut apropar, he pogut viatjar al Sàhara, però no a través d'un avió ni amb vaixell creuant la mar Mediterrània, no, sinó a través d'un llibre, com no podia ser d'una altra manera, a través de Diaris del Sàhara de Sant Mao. Sant Mao és el nom, és l'àlies que es va autoadjudicar una escriptora xinesa que es deia en realitat Chen Ping. Sant Mao va néixer l'any 1943 i es veu que ja des de xicoteta era molt curiosa, molt intel·ligent, molt generosa també, sempre estava llegint, escrivint, dibuixant. I a mesura que va créixer, Sant Mao no va perdre aquestes aptituds, aquestes qualitats, al contrari, les va potenciar encara més i es va convertir en una dona, en una jove culta, intel·ligent, amb moltes ganes de conèixer el món que l'envoltava. I com que la seva família tenia recursos econòmics, doncs ella va poder viatjar i va poder estudiar arreu del món, no? Va estudiar a Alemanya, als Estats Units i també a Espanya, a Madrid, que aquesta ciutat és molt important en la seva trajectòria vital perquè ella allí va conèixer el que seria el seu futur marit, José Quero, amb qui, per cert, es va traslladar l'any 1974 a Al-Aaiún, que és la capital del Sàhara Occidental, i van romandre fins l'any 1976. Sant Mao mateixa va ser qui va prendre la iniciativa de mudar-se al desert del Sàhara. Ella conta en este mateix llibre que un dia estava fullejant una revista, crec que era, si no recorde malament, el National Geographic, i va trobar-se amb un article sobre el Sàhara que tenia moltes fotografies, s'hi va enamorar i va decidir traslladar-s'hi. Primer, creuar el desert, o sigui, primer ella volia fer un viatge per a creuar tot el desert, que també està contada l'experiència en este llibre, i ja finalment quedar-se a viure a Al-Aaiún. El marit José la va seguir uns mesos després i ambdós van llogar una caseta que, segons conta Sant Mao, al principi estava feta a pols, però que a poc van anar arreglant-la, van construir els seus propis mobles i finalment la casa era l'enveja de tot el barri. Tota la gent que anava a visitar-la es quedava bocabadada i els encantava visitar la casa de Sant Mao i José. Això ja sé jo que a mi no em passaria, perquè jo d'organitzar i arreglar cases, res de res. Diaris del Sàhara està format per diversos articles / relats on Sant Mao explica les diverses anècdotes que van succeint-li en la seva vida al Sàhara i ella originalment escrivia estos relats per enviar-los a un diari xinès que els publicava i es veu que el públic, els lectors xinesos estaven encisats amb els relats de Sant Mao perquè, clar, la seva vida al Sàhara els semblava molt llunyana, molt exòtica, molt atractiva, no? I bé, com et contava, en cadascun d'estos relats, Sant Mao explica una història. Per exemple, ella conta com es va traure el carnet de conduir, encara que ella ja feia anys que conduïa, però un dia el seu marit li va dir: tia, treu-te el carnet perquè mai no saps quan et pararà la policia, et demanaran el carnet i no el tens, encara que conduïsques molt bé. I et conta tota la història de com va fer aquest examen, de com el pràctic li va eixir superbé, quasi a la primera, però com el teòric va tindre molts problemes i al final es va camelar l'examinador per tal que li posarà un examen molt senzill. També té alguns relats que jo t'avise que et deixen amb el cor en un puny. Per exemple, ella conta quan el seu marit quasi mor ofegat en un fangar i finalment no, perquè ella el va salvar. La majoria d'històries que explica Sant Mao ja de per si són molt divertides, són molt entretingudes, però és que a banda ella les conta amb un sentit de l'humor que les fa encara més gracioses. Jo, per exemple, me'n recorde molt d'una història, d'una anècdota que ella conta, que ells a casa, a la cuina, tenien com un sostre de vidre i la cabra del veí moltes vegades pujava al sostre i ells la podien veure des de baix, no? Doncs un dia la cabra, el sostre ja no resisteix el pes de la cabra i la cabra cau damunt de la taula de la cuina amb el sostre trencat, òbviament, i comença a menjar-se el bonsai que Sant Mao havia estat cuidant durant un mogolló de temps. I José i Sant Mao arreglen el sostre, però una i altra vegada la cabra puja al sostre, trenca el sostre, cau a la cuina i així fins que, mira, ja accepten que la vida al desert té aquestes coses
i s'han de conformar. Però més enllà d'aquestes històries que són molt divertides, la veritat, també n'hi ha moltes que són ben tristes. Per exemple, totes les que tenen a veure amb el fracàs del moviment per l'alliberament del Sàhara o amb l'esclavatge, que llavors encara era una pràctica normalitzada al desert. Però si bé totes les històries que conta Sant Mao, tant les tristes com les divertides, les gracioses, són molt interessants i t'apropen molt a la realitat del desert dels anys 70, a mi el que més m'ha arribat, el que més m'ha agradat del llibre ha sigut l'honestedat i la transparència amb què escriu Sant Mao. I també la humilitat, no? Perquè resulta que tu estàs davant d'una dona culta, llesta, independent, que ha viatjat sola pel món, que parla 5 o 6 idiomes a la perfecció, i la tia no se ho creu ni una miqueta, o sigui, no va de res. Sant Mao tracta a totes les persones amb carinyo, amb bondat, no diferencia entre unes persones i les altres, és igualment generosa amb totes, no? I moltes vegades ella es descriu com a mestressa de casa, oblidant-se que és moltes més coses. És escriptora, és pintora, és traductora també, perquè, per cert, Sant Mao va ser la persona que va traduir de l'espanyol al xinès les tires de Mafalda, de Quino, que era com la meua ídola quan jo era xicoteta. Sant Mao també era una dona valenta i de vegades jo diria que fins i tot massa valenta, perquè no tenia com molta consciència dels riscos o de les conseqüències que podien tindre els seus actes. Per exemple, com que alguns dels seus veïns no podien accedir a un dentista, ella mateixa, durant una bona temporada, els va estar fent els empastaments amb pintaungles. I esta és només alguna de les anècdotes que Sant Mao conta en este llibre i que demostren que no tenia aversió al risc. Gens ni mica, ja t'ho dic jo. Hi ha persones que pensen que la literatura de viatges s'ha de limitar a diaris on els autors, les autores, conten i relaten detalladament cada pas que fan durant els seus periples. Però en realitat la literatura de viatges s'assembla més a això, a diaris del Sàhara, és a dir, relats més o menys curts, més o menys fraccionats o seqüenciats, on l'autor o l'autora explica com li impacta allò que veu dels llocs que va visitant i que normalment són llunyans a la seva quotidianitat. I clar, aquesta mirada, aquest relat, és quasi impossible que no estiga contaminat o influït per la societat, per la cultura on has crescut. I jo crec que Diaris del Sàhara de Sant Mao s'ha convertit en un dels meus llibres de viatges favorits, saps? Perquè a banda, Sant Mao es nota que evitava caure en estereotips, que evitava descriure amb prejudicis als espanyols o als sarauís amb els quals es creuava al desert. És a dir, ella tota l'estona tracta d'aproximar-se a les cultures que són diferents a la seua sense barreres o votant aquestes barreres. Tracta de relacionar-se amb els altres d'humà a humà, considerant-los com el que som tots, no? Ciutadans i ciutadanes d'este món. Bé, doncs la vida d'esta aventurera, d'esta dona culta, intel·ligent, valenta i que inspira tant a través de la seva literatura, la seva vida, com dic, va acabar l'any 1991 i tot apunta que va ser un suïcidi. En esta edició de l'editorial Rata hi ha diversos textos que acompanyen els relats de Sant Mao, textos escrits per diversos autors, i un d'estos textos, a més, està escrit per un dels germans de Sant Mao. I no només el seu text, sinó tots els altres, deixen entreveure que Sant Mao sempre va ser una persona molt sensible, que a banda la mort del seu home, que va morir en un accident de busseig l'any 1979, és a dir, poc després que ells abandonaren el Sàhara, que la mort del seu home, com et deia, la va deixar molt afectada, molt trastocada, i que ja amb els anys va desenvolupar una malaltia que li causava dolor crònic, i per tant es deixa entreveure d'alguna forma que tot plegat va fer que Sant Mao se suïcidara quan tenia 47 anys. Et recomane moltíssim Diaris del Sàhara de Sant Mao, i no només perquè és una manera de viatjar al Sàhara occidental dels anys 70, sinó perquè també jo penso que moltes de les maneres de ser i de viure que Sant Mao descriu en este llibre han de continuar vigents, probablement. El caràcter de la gent, la seva forma d'expressar-se, la seva forma de viure l'espiritualitat. Però més enllà d'això, és que amb este llibre, o amb qualsevol altre de Sant Mao, perquè l'editorial Rata, de fet, crec que té 2 llibres més de Sant Mao publicats, descobriràs una dona increïble, una dona que t'inspirarà quasi amb cada paraula, que et farà pensar, a veure, per què no m'atrevisc jo a fer més coses a la meva vida? Estic així, tancada en la meva habitació, tots els dies un poc fent el mateix, i pot ser
tinc altres maneres de descobrir el món, altres maneres d'aproximar-me a les persones que m'interessen. Sant Mao es nota que era una dona que no tenia cap por ni cap pudor a l'hora d'anar a una persona que li semblava interessant i començar una conversa amb ella i fer-se amiga d'aquesta persona. I a mi l'esperit aventurer de Sant Mao, aquest esperit de prendre la iniciativa tota l'estona, m'ha inspirat moltíssim i m'ha fet veure que ni tan sols necessite anar-me'n molt lluny de ma casa per a descobrir noves formes de viure, de ser i de comportar-se en el món, sinó que pot ser senzillament obrint els ulls quan vaig pel carrer i atrevint-me a establir contacte amb persones que em semblen guais i que m'agradaria conèixer. Amb això ja tinc moltes més possibilitats d'explorar i de gaudir de tot el potencial de la vida. Vinga, va, i ara anem amb la secció lingüística, que jo ja sé que la trobaves a faltar. En primer lloc, he seleccionat per a tu una expressió que jo vaig conèixer, vaig descobrir només 2 o 3 mesos abans de llegir Diaris del Sàhara. I clar, després quan la vaig llegir al llibre vaig dir jo ja sé el que significa això. Escolta la frase. De camí cap a casa només em vaig trobar amb els militars que feien cap a la ciutat. Segons el meravellós diccionari normatiu valencià, que ja podria patrocinar estos vídeos, jo ho deixo caure per si de cas. Què significa fer cap? Doncs significa anar a parar, arribar. I dona com exemple, la barca va fer cap a la costa. O on vols fer cap amb tantes preguntes? Tu, quan llegeixes Diaris del Sàhara de Sant Mao i tens 6 tant com a mi, podràs començar a dir mira, he provat amb moltíssims autors, he llegit moltíssims llibres, he començat una infinitat de novel·les, però al final sempre he fet cap a Sant Mao. I vinga, va, que això va d'expressions. Te'n llig una altra. Vaig girar cua i em vaig allunyar unes passes. Girar cua significa girar l'esquena per anar-se'n. Jo la veritat és que mai havia sentit aquesta expressió, No sé si és molt comuna, no sé a quines zones exactament dels territoris catalanoparlants serà comuna aquesta expressió, s'utilitzarà més, però jo la veritat és que mai l'havia sentit. Si tu tens alguna pista, m'ho pots deixar als comentaris. Aquesta expressió tu podries utilitzar-la en el següent exemple. Estava jo fent cua al forn i, clar, la cua era tan llarga que vaig girar cua i me'n vaig anar. I fins així hem arribat. Jo espero, sobretot, que este vídeo t'ha donat moltes ganes de descobrir Sant Mao i no només la seva literatura, que és meravellosa, sinó també la seva vida, investigar sobre com va viure esta dona, com va ser una pionera en molts sentits, com va aconseguir quasi tot el que va voler, com es proposava aprendre un idioma i l'aprenia en un temps rècord, com es proposava escriure una cosa i l'escrivia, viure en un lloc i anava a viure, és a dir, era una dona que es proposava objectius i els aconseguia en una època on les dones encara tenien moltes dificultats per assolir el que volien. I si la figura de Sant Mao et provoca curiositat i vols continuar investigant-la, jo m'he assabentat que hi ha un documental que es titula Sant Mao, la novia del desierto, que és del 2019 i que conta amb imatges i imagina que amb testimonis la vida de Sant Mao. Jo és que encara no l'he vist, però he vist que està filming i penso que un dia d'estos me'l posaré. I ja està, ara compta amb tu als comentaris què t'ha inspirat este vídeo, quines reflexions t'ha provocat, si ja havies llegit Diaris del Sàhara o qualsevol altre llibre de Sant Mao, si ara tens ganes de llegir-lo, que espero que sí. Ja saps, els comentaris són l'espai per a tu, per a contar-me el que vulguis. I si Llegir-me t'agrada, ja saps que t'hi pots subscriure, pots compartir el canal amb qui penses que li pot interessar i pots estar atent o atenta als següents vídeos que aniré publicant al llarg de la meva vida. Fins que em muira jo pense que estaré així, pegant-te la tabarra amb els meus llibres, amb les meves històries de viatges i amb escriptors i escriptores que potser t'estic descobrint com Sant Mao, que encara és molt desconeguda a la nostra terra. Un beset, adeu!